Pensa en la vènia de la Fallera acompanyant a la Vella del Foc, que va dir aquestes paraules en què va començar la mascleta d'avui. La tercera, pirotècnia, el portuguès. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta!
Senzillament, bàrbara, monumental, ensordidora. El portuguès s'ha clavat a la ciutat d'Alacant en la butxaca.